Renfe, un tren de valors, patrocina Tinc un dubte. Clara, he fet una reserva a un restaurant per anar a sopar demà. Ah, i com és això? Que celebres res? Bé, sí, t'ho dic perquè t'hi convido. De fet, és precís que vinguis. Deus voler dir que cal que vingui. Què passa? Precisar no és correcte? Sí que ho és, però no en el sentit que l'has fet servir. Mira, precisar vol dir concretar o detallar. Per això al restaurant m'han demanat que sigui precís amb el nombre de convidats. I suposo que és necessari que hi anem tots els que confirmem l'assistència. Sí, és important. Però ara tinc un dubte. Vaja! Tampoc deu ser correcte que a les ofertes de feina hi hagi reclams com es precisa cambrer pels caps de setmana. Doncs no el precisen. El busquen o el necessiten. En aquest cas hauran de ser precisos en el nombre de places que volen cobrir. D'acord. No és que estigui buscant feina, Jo no t'ho he preguntat pas. Així doncs, vindràs al sopar? És important. I per què és important? Perquè sense tu no hi ha sopar. Ets l'única convidada. Ah? Així sí que cal que vingui. Sí, dona, sí. Primer anem a sopar, després vens a casa meva a prendre alguna cosa, i tomba que gira... Precisar és concretar o detallar. I no pas caldre o ser necessari.